profundament colpida per la prematura i injusta mort d'una dona vital, intel·ligent, brillant, anomenada Dolors Genovès. Amb aquest humil vídeo vull sumar-me a l'homenatge que li feia ahir Jordi Barbeta en un article que era més que merescut. Dolors Genovès no era una periodista de TV3 o una periodista només. Va ser la gran constructora, la ideòloga, la manera de fer dels grans documentals a Catalunya. Abans de Dolors Genovès no havíem vist uns documentals com aquells, havíem fet reportatges a la televisió. Però ella no feia reportatges, com bé deia el Barbeta, feia alguna cosa més. La Dolors Genovès cercava un tema, esbrossava tota la palla que hi podia haver, cercava els enigmes, buscava les respostes, construïa tota la història i ens la donava com una peça perfecta en la qual les preguntes i les respostes anaven de la una i arribaven a les conclusions. Molts temes que va tractar Dolors Genovès van canviar de mirada, van canviar d'història, van canviar en el relat col·lectiu. El primer i famós gran reportatge de la Dolors, a la que per cert vaig conèixer quan ella estava als començaments, com tots nosaltres, a la secció de Cultura, primer al carrer Numància i després ja en els nous edificis de TV3, i on allà, tot i ser la secció de Cultura, que en el Telenotícies sembla una secció menor, feia peces rodones, perfectes, d'una excel·lència periodística extraordinària. Durant anys i anys va anar resseguint tot el batec cultural del país amb minuciositat i professionalitat. Però quan va saltar els documentals va créixer d'una manera exponencial, impressionant. Un dels altres grans reportatges que va ser famosíssim i que ens va colpir a tots va ser el sumaríssim 477, el número del Consell de Guerra sumaríssim contra Manuel Carrasco i Formiguera. Recordin, en Carrasco i Formiguera va ser un dels grans il·lustres de la societat catalana que primer va ser perseguit per la FAI perquè es va plantar davant dels abusos que feia la FAI, els saquejos, la persecució de persones, les llistes negres, i s'hi va plantar fins al punt de posar en perill la seva vida, i quan va intentar fugir es va trobar amb un atzucac a Burgos i allà va ser executat sumaríssimament de la manera més brutal. Dolors Genovès ho va explicar tot. Va explicar i va donar els noms dels falangistes que van fer testimoni perquè se'l matés, perquè l'assassinessin en aquell Consell sumaríssim. Els familiars d'aquells falangistes van muntar un ciri considerable, es van sentir ofesos, la van portar als tribunals i ella va guanyar. I com deia ahir Jordi Barbeta, per cert, alguns descendents d'aquests falangistes que van ajudar a condemnar a mort a Carrasco i Formiguera han estat fundadors de Ciutadans. Poca broma. La Dolors ens va posar al seu lloc la mort de Nin, ens va posar al seu lloc la mort, l'assassinat de Carrasco i Formiguera, i a partir d'aquí recorden aquells dos grans reportatges amb tot el procés català, l'Adeu a Espanya, el Hola a Europa, i tants altres, a l'Or de Moscou, en fi, peces mestres que eren inimaginables abans que la Dolors comencés a escarbar en els forats negres de la nostra història col·lectiva i ens anés donant els resultats i les respostes. Ha mort una mestra del periodisme, una excel·lència en el periodisme, una il·lustrada. Des de la perspectiva personal només puc lamentar els darrers temps que la vaig veure passejant per Cadaqués. Ja tenia un fil de vida, acompanyada sempre del seu estimat marit, i és evident que ha estat acompanyada de la família amb una força que li donava una força extraordinària, ella t'ho explicava fins al darrer moment. I en aquell moment recordo que quan la vaig veure vaig pensar quin filet de vida li queda, però és una guerrera, se'n sortirà. Finalment no se n'ha sortit. I toca avui retre-li aquell homenatge que potser hagués merescut en vida, però que la col·loca en primera línia dels grans periodistes d'aquest país. Gràcies, Dolors Genovès. Potser arriben tard, potser t'ho diem tard, però gràcies per ajudar a construir un periodisme d'excel·lència. Gràcies per totes les informacions que ens has donat que no coneixíem. Gràcies per rescabalar la memòria de les víctimes. Gràcies per ser una gran persona i un excel·lent periodista.